Nou capítol de violència masclista. Un home assassinat a la seva dona de 32 anys i la va tapiar en els baixos de l'edifici on vivien. La Conselleria d'Igualtat destina 83 milions d'euros per a programes de servicis socials. La defensa de Pablo Ibar presentarà un psicòleg per evitar el testimoni d'un testic. La borsa espanyola cau un 1,56% al tancament per pèrdues a Europa. I en esports, Luis Enrique satisfet tras guanyar la Copa d'Espanya. Què tal, senyores i senyors, com estan? Benvinguts a esta segona edició de l'informatiu Notícies 12 de 12 TV. Avui comencem amb ràbia i indignació esta segona edició de l'informatiu. Tot apunta a un nou episodi de violència masclista. Una dona xilena de 32 anys ha sigut trobada en Torrevieja en avançat estat de descomposició després que fa diverses setmanes els seus familiars i amics denunciaren la seva desaparició. La policia ha detingut el seu marit com a principal sospitós d'un assassinat per violència masclista. Avui s'han convocat un minut de silenci en els ajuntaments i institucions de la Comunitat Valenciana per a condemnar aquest assassinat. I una vegada més es reclama que s'acabi fins a aquesta ona d'assassinats masclistes. La Guàrdia Civil va localitzar el cos de la víctima en observar una acumulació massiva d'insectes en una zona dels baixos del pis, en la cambra de comptadors de l'edifici on vivia la parella, la qual cosa els va conduir a la localització del cadàver. La Guàrdia Civil ha confirmat que el marit de la víctima ha confessat el crim. La policia ha començat la investigació per a determinar les circumstàncies del crim i a replegar proves. Y podemos confirmar que se trata de una nueva muerte por violencia de género. Yo creo que es lo fundamental que hay que destacar, una víctima más. Pocas palabras se pueden decir sobre este aspecto porque son 29 víctimas ya en toda España en lo que va de 2016. Y en la provincia de Alicante es la segunda tras la muerte que se produjo en Benidorm en el mes de abril. No, fosa séptica. En los bajos del edificio hay un cuarto de contadores y hay un habitáculo que él hace una especie de sarcófago y levanta un tabique y la empareda. Y en su confesión, ¿él ha concretado, no sé, en qué circunstancias o no todavía hemos llegado a eso? Bueno, él dice que tiene una discusión y que la empuja y se golpea. Recorden que hi ha un telèfon per a denunciar els casos de violència masclista. És el 017, és un telèfon gratuït que no deixa rastre en la factura telefònica. Si tenen coneixement d'algun cas de violència masclista, tenen que cridar a aquest telèfon 017. Canviem d'assumpte, els interessos de les persones estan per davant dels interessos dels partits polítics. Almenys això és el que diu el portaveu del Partit Popular, Esteban González Pons, que insisteix que el Partit Socialista té que facilitar un govern estable dirigit per Mariano Rajoy. En un diálogo siempre se escuchan dos voces, pero en este momento todos los partidos políticos tenemos que ceder sea posible un gobierno en España. I ha continuat dient que els interessos de les persones estan per damunt dels interessos dels partits. El portaveu popular Esteban González Pons ha tornat a posar el focus en el Partit Socialista d'Espanya i de la Comunitat Valenciana perquè faciliten un govern estable dirigit per Mariano Rajoy. Però això sembla una missió, si no impossible, sí molt complicada. Justo nada. La verdad es que no participo en nada de ello. Pacto. Seguro. ¿Con qué partidos? Pues yo qué sé, Ciudadanos y Rajoy, ¿no? Yo creo que va a haber nuevas elecciones. ¿Cree que no? Pues no lo sé, supongo que vamos a ir otra vez. Yo pienso que sí. El Partit Popular ha donat este dimecres carta blanca a Mariano Rajoy perquè accepte o rebutge les condicions que considere oportunes de les plantejades per Ciudadanos, però el candidat popular encara no s'ha manifestat. Els de Albert Rivera adverteixen que no acceptaran que es canvie ni una coma de les seues condicions i amenacen amb passar de l'abstenció al no. No creo yo que lleguen a ningún acuerdo. Gracias por tu opinión. No, nos quedamos nosotros de acuerdo, van a quedar ellos. Yo creo que menos todavía.
gracias. Por la pinta que lleva esto, me parece que no. Todos quieren gobernar y ser presidentes. Y tiran por donde ellos quieran tirar. El panorama es dibuixa complicat, encara que la política hauria de ser precisament la via de diàleg que desbloqueixi esta situació. Si no és així, s'haurà d'anar pensant en noves eleccions per a finals de novembre i, amb sort, en un nou govern per a 2017. Sobre el possible pacte entre el Partit Popular i Ciudadanos per a la formació d'un govern, Mònica Oltra assenyala que qui ha fet la mini proposta, Ciudadanos, hauria d'escoltar com s'ha gestat i saquejat les arques públiques, principalment a la Comunitat Valenciana. Afegeix Mònica Oltra que no pot posar la rabosa a cuidar a les gallines. La credibilidad que tienen los que hoy se van a reunir cuando han sido protagonistas de estas estructuras mafiosas, de estas estructuras corruptas, pues es cero. La credibilidad es cero y yo creo que esto, quien ha hecho la mini propuesta, el señor Rivera, con esas mini exigencias, debería escuchar cómo se ha gestado y cómo durante años se han saqueado a través de la corrupción nuestras arcas públicas para darse cuenta que uno no puede poner el zorro a cuidar las gallinas. Esta ha sigut la resposta de la vicepresidenta del Consell, Mònica Oltra, al preguntar-li sobre un possible pacte entre el Partit Popular i Ciudadanos per a la formació de govern. ¿Qué me va a parecer? Pues una vergüenza. Me parece una vergüenza cuando oímos las grabaciones de cómo amañaban los contratos, de cómo se llevaban las mordidas, de cómo saqueaban el dinero de todos los valencianos, que en vez de dedicarlo pues a servicios sociales, a atender a las personas mayores, en vez de dedicarlo a las escuelas, a la sanidad, se lo llevaban a su partido o a su casa, y esto es algo que nos avergüenza a todos. Y esto pone sobre la mesa una cuestión fundamental, y es que cómo se va a hacer un pacto de gobierno en España con un partido que tiene este tipo de dirigentes, que tiene este tipo de casos de corrupción, como Taula, como Gürtel, como Emarsa. No se acaban nunca estos casos de corrupción. Segons la seva opinió, el president de Ciudadanos, Albert Rivera, hauria d'escoltar com s'ha gestat durant molts anys a través de la corrupció i s'han saquejat les arques públiques. La Conselleria d'Igualtat, dirigida per la vicepresidenta Mònica Oltra, destina 83 milions d'euros a ajuntaments per a desenvolupar programes i recursos de serveis socials, el que suposa un increment del 19% respecte al passat any 2015. 83,6 millones de euros es la cantidad que la Conselleria de Igualdad ha destinado para que los ayuntamientos de la Comunidad Valenciana subvencionen de forma directa el desarrollo de programas y recursos de servicios sociales dirigidos a diferentes colectivos, cantidad que supone un incremento del 19% respecto a los 70,3 millones del año pasado. Las ayudas las recibirán un total de 237 ayuntamientos y mancomunidades valencianas, entidades cuya importancia ha sido destacada por la vicepresidenta del Consell y consellera de Igualdad y Políticas Inclusivas, Mónica Oltra, en su visita a la población de Xérica. Porque nosotros entendemos que la política tiene que ser la más próxima a los ciudadanos. ¿Y cuál es la administración más próxima? Los municipios y las mancomunidades. Y por tanto, en este caso, además, la mancomunidad cubre básicamente todos los servicios que tienen que ver con las políticas sociales y se ha de incrementar los recursos que tienen los municipios para hacer frente a la garantía de los derechos de las personas, que son esos derechos que nos hacen la vida más fácil y que nos procuran una vida digna. La línea de subvención que más ha aumentado ha sido la destinada al Plan Concertado de Servicios Sociales, seguida de la dirigida a la atención de personas con diversidad funcional. Durante la visita, Oltra se ha reunido con el alcalde Amadeo Edo y ha podido apreciar algunos de los recursos sociales de la localidad, concretamente la vivienda tutelada y el centro para personas mayores. I continuem parlant de la vicepresidenta, de Mònica Oltra, ara en paraules del Partit Popular, que qualifica a Oltra entre l'autoritarisme de Cleopatra i el populisme d'Eva Perón, ho ha dit Luis Santamaría. El secretari general del Grup Popular en les Corts, Luis Santamaría, ha expressat esta cita referent-se a la vicepresidenta del Consell, Mònica Oltra. Afirma que es mou entre l'autoritarisme de Cleopatra, el populisme d'Eva Perón i la nula gestió.
Santamaría ha reclamat que el president de la Generalitat, Ximo Puig, hauria de cridar l'atenció a la seva vicepresidenta i recordar-li que ho és de tots els valencians, fins i tot dels que no la van votar, que són més dels que sí ho van fer. El diputat popular assegura que les declaracions de Mònica Oltra es deuen al fet que està descol·locada pel revés electoral. En lloc de preguntar-se què ha fet malament, torna a ofendre, diu Santamaría, a fer declaracions cridaneres, a desqualificar als seus adversaris i a polemitzar en xarxes socials. Finalment, Luis Santamaría ha destacat que la Comunitat Valenciana no és l'antic Egipte, encara que els arguments maniqueus i sectaris de Mònica Oltra recorden molt a eixes èpoques d'ordene i comandament. De tots és conegut que la Comunitat Valenciana és una terra on les festes estan lligades en molts municipis als bous al carrer. La Generalitat Valenciana incorporarà noves mesures per a reforçar la seguretat en les festes de bous al carrer, mesures encaminades a minimitzar els riscos i incrementar la seguretat d'estos festejos. L'estiu és època de festejos populars i són molts els municipis de la Comunitat Valenciana que inclouen en la seva programació festes de bous al carrer. Per aquest motiu, i amb l'objectiu de minimitzar riscos, el director general de l'Agència de Seguretat i Resposta a les Emergències, José María Ángel, s'ha reunit amb la Federació de Penyes de Bous al Carrer per a analitzar les mesures que s'estan duent a terme en matèria de seguretat. L'administració vol posar totes les reflexions i la millora per augmentar la seguretat que estiga al seu alcance des del diàleg, des de la reflexió col·lectiva, des de l'aportació, des dels protagonistes de la festa, que són els organitzadors, els ajuntaments, els ramaders, els festers, tots tenen alguna cosa a dir. I tornem a insistir, els col·lectius que per a nosaltres són més vulnerables tenen una mirada singular i especial com són els menors i aquelles persones que tenen una condició. Així mateix, José María Ángel valorava de la següent manera les dades de ferits i difunts en aquest tipus de festejos. Des de la data de 1 de gener a avui hem tingut 157 ferides de diversa consideració, alguns que han tingut que estar ingressats, com sabeu, al llarg de l'any, 157. L'any passat, a la mateixa data, teníem 577. 577. L'any passat tinguérem al llarg de l'any 7 falleciments i enguany tenim 1. El compliment de la normativa vigent és clau per a la seguretat dels participants. Però ja que en aquest tipus d'esdeveniments el risc zero no pot existir mai, la Generalitat continuarà dialogant amb els organitzadors per a tractar d'evitar qualsevol tipus d'accident. Un informe de gestió sanitària de tota Espanya dona un toc d'atenció a la Comunitat Valenciana. I és que la Comunitat Valenciana és la regió amb major deute sanitari, 1.384 milions d'euros, les que menys Navarra, La Rioja, Cantàbria o el País Basc. El deute sanitari que arrosseguen les comunitats autònomes ascendís a més de 6.600 milions d'euros, segons dades del Ministeri d'Hisenda. La Comunitat Valenciana, amb quasi 1.385 milions, és la regió més endeutada d'Espanya en este àmbit, seguida de Catalunya i de la Comunitat de Madrid. L'últim informe mensual publicat pel departament que dirigís Cristóbal Montoro subratlla que el deute contret per les comunitats autònomes en el sector sanitari suposa un 70% del compromís total amb l'entitat estatal. Parlem ara del cas Taula. L'empresari valencià implicat, en este cas José Adolfo Bedrí, insisteix en la seva innocència i demana defensar-se davant el jutge. L'empresari José Adolfo Bedrí, investigat per prevaricació i suborn per l'adjudicació de contracte per a la construcció i explotació del Centre Cultural La Rambleta de València, ha insistit en la seva innocència i ha demanat compareixer davant el jutge per a defensar-se de les falòrnies advocades contra ell. Bedrí ha anunciat que recorrerà l'acte en el qual dona lloc l'obertura d'una peça separada en el cas Imelsa relativa al presumpte cobrament il·legal de comissions per obres promogudes per la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de València en l'etapa de l'exregidor
regidora Maria José Alcón. Este empresari valencià insisteix en la seva absoluta innocència i ha reiterat la seva petició de comparèixer davant el jutge. L'empresari d'àmbit de gestió cultural, de la qual Bedrí formava part, es va presentar al concurs de la UTE amb construccions i estudis Rufasa Show, que es va resoldre al juliol de 2006 al seu favor amb un procediment, segons Bedrí, transparent i públic. Obrim ara la pàgina de successos lamentant la mort d'un jove de 19 anys ofegat en el riu Mijares de Vila-real quan es trobava banyant-se amb un grup d'amics en l'àrea coneguda com els Machos. Es tracta d'un lloc perillós per al bany, tal com s'adverteix en els cartells d'accés a este riu. Mor ofegat un jove de 19 anys al riu Mijares en el municipi castellonenc de Vila-real. La víctima es trobava banyant-se amb un grup d'amics, els que no van poder traure-ho de l'aigua i es van encarregar de cridar a la policia local. El jove habitant del poble de Nules es va llançar sense saber nadar a les aigües de la zona dels Machos, un lloc perillós per al bany, tal com adverteixen els cartells d'accés al riu. Bombers del parc, de la Plana Baixa i de la unitat de rescat aquàtic es van desplaçar fins a la zona on, quasi una hora després, van trobar el cos del jove sense vida. I li parlem ara d'una imprudència absoluta. La Guàrdia Civil ha rescatat un bebè de 9 mesos que estava inconscient en l'interior d'un turisme. Un bebè de 9 mesos que s'encontrava en ese turisme on va deixar-lo el seu pare per anar a comprar a un supermercat. Després de ser atès pel personal mèdic, el bebè es troba en bon estat. La família és a Alemanya, estava de vacances en la Comunitat Valenciana. El pare està acusat d'abandó imprudent. La Guàrdia Civil ha rescatat en la localitat alacantina de Sant Joan d'Alacant un bebè de 9 mesos que estava inconscient en l'interior d'un turisme i que després de ser atès per personal sanitari en el mateix lloc es troba en bon estat. Segons pareix, el pare del menor estava comprant en un supermercat acompanyat del seu fill mitjà de 3 anys i ha deixat el vehicle amb el seu bebè dins de l'aparcament. La Guàrdia Civil està investigant la possible implicació del pare en la comissió d'un delicte penal. El jutjat d'instrucció número 1 d'Alacant envia al CIE de València els 8 immigrants rescatats en la platja d'Alacant. Així, en aquestes imatges que li oferim a continuació, va ser el rescat dels immigrants per un veler. En aquestes imatges es pot veure com el veler va rescatar un immigrant en aigües d'Alacant. Va ocórrer a mitja milla de la zona del Cap d'Hortes, on es va trobar una pastera amb altres 7 immigrants. El rescat va ser gravat en un telèfon mòbil. Un dels tripulants ha assegurat que este home presentava hipotèrmia i es trobava desorientat, doncs creia que havia arribat a la costa de França. També presentava signes aparents de colps en el cap i altres parts del cos, segons ha relatat a l'agència EFE Ernesto Sellés, propietari del Xerran 3, una embarcació de 6 metres d'eslora que va traure de l'aigua a aquest immigrant després de ser albirada la pastera, en la qual en aquest moment anaven a bord altres 7 persones. Un estudi d'una empresa de recursos humans desvela que els valencians treballem menys hores que la mitjana nacional, concretament 11 hores menys que els madrilenys o els murcians. Un estudi sobre la jornada laboral a Espanya efectuat per l'empresa de recursos humans Randstad situa els treballadors valencians per davall de la mitjana nacional quant al número d'hores treballades durant el primer trimestre de l'any. ¿Será la calor, la dieta mediterránea o que les empreses necessiten menos hores? La veritat és que este estudi publica que els valencians treballem menys hores al dia. La Comunitat Valenciana, País Basc i Navarra són les úniques tres comunitats que compten amb una jornada de treball inferior a les 389 hores de la mitjana espanyola. La nostra comunitat se situa en 378, 11 hores menys. Aquestes dades han sigut comparades amb els publicats per l'Institut Nacional d'Estadística sobre el primer trimestre de 2008 i a la Comunitat Valenciana la jornada laboral ha descendit quasi un 8%. La regió de Múrcia és l'única comunitat espanyola en què augmenta la mitjana d'hores de treball respecte a 2008. El tancament d'empreses degut a la crisi, els contractes a temps parcial i l'economia submergida poden ser les tres grans causes del descens de la jornada laboral tant a la Comunitat Valenciana com en gran part d'Espanya.
El Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana ha admès a tràmit el recurs de FECAPA contra l'admissió en els col·legis públics i concertats i acusen al conseller Vicent Marsà de discriminar la lliure elecció de les famílies. El Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana ha admès a tràmit el recurs presentat per la Federació Catòlica d'Associacions de Pares d'Alumnes de València contra el decret que regula l'admissió en els col·legis públics i privats i ha reclamat a Educació l'expedient del procediment. Així ho ha assegurat el president de FECAPA, Vicente Morro, qui ha explicat que entre les principals reclamacions de la federació es troba l'eliminació del districte únic i la modificació d'alguns aspectes dels criteris de baremació dels processos d'admissió, tal com va denunciar esta temporada en el programa de temàtica educativa de Doce TV, Papel en Blanco. El districte únic és un medio, no és un fin. Desgraciadamente, para la administración que tenemos ahora, se ha convertido en un fin acabar con el distrito único. Para los padres, el distrito único es un medio que nos permite hacer realidad ese derecho que nos confiere el artículo 27.3 de la Constitución y toda una serie de normas internacionales. Els col·lectius educatius de centres concertats reclamen el dret a la lliure elecció de centre, no solament per qüestions religioses o ètiques, sinó també per altres valors com l'esportiu o el musical, tal com definia el president de la Federació de Centres Concertats de la Comunitat Valenciana en el programa de Doce TV. Pero no solamente los éticos y los morales, sino que entre todos también creo que lo hemos dejado claro, puede haber una especificidad técnica del centro. Es decir, un centro que se dirija especialmente a los deportes. ¿Por qué no? Un centro que lo que busca, nosotros tenemos ejemplos como pueden ser tan significativos como la Unión Musical de Liria, ¿no? Uh-huh. Evidentemente hay muchos padres que estarán escogiendo ese centro, que es un centro educativo como otro cualquiera, pero que por el valor añadido de la música. Claro, naturalmente. Luego realmente es fundamental el que el padre, y un detalle que creo que Vicente lo ha dejado clarísimo, que es el de la confianza en el centro. Es fundamental. Es decir, en tanto y cuanto el padre haya conseguido que el centro que él quería sea el que vaya a educar a sus hijos, confiará plenamente en ese centro. Si no, a lo mejor se gana su confianza, no cabe la menor duda. Pero realmente la situación puede ser que no sea la misma. Els responsables dels col·lectius dels col·legis concertats i col·legis catòlics critiquen el procediment del conseller Vicent Marsà i de l'actual govern valencià en matèria educativa i els reclamen més capacitat de diàleg per entendre a totes les parts. Pues los políticos deberían tener dos orejas y una boca. Es decir, los políticos tendrían que escucharnos a los protagonistas y a los quehaceres de la educación. Y una vez que nos hayan escuchado y le hayamos dicho cómo funciona esto y cómo trabajamos y qué hacemos y cuáles son nuestras metas, entonces después de escucharnos con dos buenas orejas, entonces hablar, que es lo mismo que legislar o gobernar. Pero claro, a veces nos da la sensación un poco de que se escucha poco, se decide mucho y luego hay veces que rectifican porque se dan cuenta de que se han salido un poquito de lo que es la normalidad y la realidad educativa. El president de la Federació d'Associacions de Pares d'Alumnes de Col·legis Concertats, Vicente Morro, no creu que la presentació d'este tràmit judicial vagi a repercutir en els criteris d'admissió del nou curs escolar i critica la voluntat nul·la de diàleg de la Conselleria d'Educació. La conselleria dirigida per Vicent Marsà de Compromís ha acordat remetre l'expedient i dona un termini de 9 dies perquè les persones interessades en el procediment puguen compareixer com demandants, tal com publica el butlletí de la Comunitat Valenciana. I parlem ara d'informació i noves tecnologies. Alacant és la província amb millors possibilitats en la societat del coneixement i en la societat de la innovació. Això opina el catedràtic de Dret Internacional Privat de la Universitat d'Alacant, Manuel de Santes, que ha oferit una xerrada davant de més d'un centenar de treballadors de Suma Gestió Tributària. El catedràtic de Dret Internacional de la Universitat d'Alacant, Manuel de Santes, ha assegurat que Alacant és la província amb millors possibilitats en la societat del coneixement i l'innovació. Ho ha fet durant una jornada oferida recentment als més d'un centenar de treballadors de Suma en el marc del Pla de Formació que ha posat en marxa l'ENS per abordar el canvi digital. L'expert ha apostat en la seva intervenció pel futur d'Alacant en la societat de la innovació i ha animat els treballadors de Suma, que s'ha de seguir en la línia iniciada perquè, segons ells, no hi ha altra província a Espanya millor organitzada neuronalment que Alacant, que està estructurada per afrontar la societat del coneixement.
La crisi i el canvi són les ferramentes de treball d'avui, va assegurar de Santes als professionals de Suma. La Festa de la Música en Helada ha comptat amb la participació del compositor internacional britànic Michael Nyman, autor de la banda sonora original de la pel·lícula El Piano, al costat d'altres figures de renom internacional. El director artístic d'Helada, Josep Vicent, ha dirigit part del concert a benefici d'Hispanion, que va omplir l'Auditori Provincial Helada. L'Auditori Provincial d'Alacant va acollir ahir el concert solidari La Festa de la Música amb l'objectiu de recaptar fons per a l'Associació de Pares de Xiquets amb Càncer de la Comunitat Valenciana, anomenada Hispanion. L'esdeveniment va comptar amb la presència de The World Orchestra, dirigida per l'alacantí Josep Vicent, i amb el prestigiós compositor i pianista britànic Michael Nyman. L'èxit d'avui és la sinergia. Esta va ser la frase que un emocionat Josep Vicent va utilitzar per a referir-se als col·laboradors que van fer possible este concert solidari. 1.200 persones van presenciar la gala en directe i, tot i que encara no hi ha xifres oficials dels diners recaptats, Vicent va mencionar que es van rebre donatius de fins a 400 euros. L'èxit d'avui no és el fet que estiguem fent bona música ni que hi hagi tanta gent. L'èxit d'avui és la sinergia de tanta gent diferent, de tantes empreses diferents, de tants amics, de tants tècnics, músics, tanta gent que ha fet possible avui un moment com el que estem vivint. No? Jo realment avui porto tot el dia una mica flotant, espero que no es note molt a la tarima que estic flotant, però estic flotant perquè em sembla absolutament increïble el regal que m'ha fet la vida de poder compartir un temps de... La gran estrella de la nit, Michael Nyman, va rebre el Premi ADA Música Solidària com a reconeixement a una trajectòria vinculada a afavorir els col·lectius vulnerables de la societat. El compositor britànic, que ha passat els seus últims dies a Alacant gravant noves composicions, va brindar als assistents una interpretació individual de piano seguit de la seva obra Symphony Quart. Amb la Festa de la Música s'ha clausurat la temporada musical de l'Auditori Alacantí i ha arrencat una experiència pilot de promocions sinfòniques que constituïssin el colofó a tota la programació de l'any. Parlem ara de política municipal, anem a Novelda. UPyD i Partit Popular presenten una moció de censura a l'alcalde de Novelda. El nou alcalde d'esta localitat serà Armando Esteve, amb 6 regidors d'UPyD i 5 del Partit Popular dels 21 que té el ple municipal de Novelda. Es trenca l'estabilitat de govern en l'Ajuntament de Novelda després d'un any de pacte. UPyD denuncia l'incompliment de l'acord aconseguit per esta legislatura i ha presentat una moció de censura al costat del Partit Popular contra l'alcalde, el socialista Fran Martínez. UPyD junto con el Partido Popular ha registrado esta mañana la presentación de una moción de censura contra el alcalde, contra Francisco Martínez. Entendemos desde nuestro partido, desde UPyD, que hay un continuo incumplimiento por parte del Partido Socialista de las condiciones en las que llegamos a pactar con ellos el Gobierno Municipal, unas condiciones que incluían el compartir a medias todas las decisiones de este ayuntamiento y desde el primer minuto prácticamente eso no se ha dado. Ha habido un ninguneo constante por parte del alcalde a nuestros concejales, a nuestro grupo político. No llegamos a conocer ni su agenda, ni cuándo se va de vacaciones, ni con quién se reúne, ni de qué asuntos trata, ni a qué acuerdos llega. Tampoco hemos podido participar activamente para la convocatoria de plenos y comisiones a la hora de decidir el orden del día, tampoco otra cosa que venía recogida en el pacto, el que pudiésemos presidir tanto comisiones como juntas y demás reuniones, puesto que todas las decisiones deberían ser tomadas a medias. En definitiva, que el Partit Socialista de l'alcalde no dona participació ni responsabilitats de govern als 6 regidors d'UPyD, la qual cosa ha anat deteriorant la relació entre estos dos partits. Segons el pacte de govern, estava acordat que els socialistes ostentaren l'alcaldia durant 2 anys i UPyD els altres 2, però l'edil de la formació Magenta denuncia ara que l'alcalde li va mostrar fa algunes setmanes la seva intenció de no cedir la vara de comandament quan arribara el moment. Que nosotros le regalamos de alguna manera la alcaldía al Partido Socialista porque entendimos en aquel momento que acabábamos de salir de un gobierno del Partido Popular que había que intentar ese gobierno del cambio y ellos exigieron para iniciar esa alcaldía.
Nosotros cedimos, pero sabiendo que lo que queríamos es desarrollar una serie de medidas. No desarrollándose esas medidas y no teniendo previsto el cedernos la alcaldía, como ya se nos ha dicho, pues evidentemente nuestro compromiso es con nuestros votantes principalmente, nuestro compromiso es con nuestro programa y tenemos que hacer todo lo posible por desarrollar las medidas que tenemos previstas en nuestro programa. Y la mejor manera de hacerlo es no siendo bloqueadas por el alcalde, sino desarrollarlas, si es posible, pues ostentando la alcaldía. En el nou pacte amb el Partit Popular, l'alcalde serà el portaveu d'UPyD, Armando Esteve, qui ha avançat que ja han consensuat mesures de govern amb el Partit Popular per a complir el més destacat del programa de les dues formacions des del govern municipal. Hemos podido constatar que los programas de gobierno en la gran mayoría de los puntos confluyen, de que es un programa que se puede desarrollar perfectísimamente por parte de uno o de otro grupo, que no hay ningún problema para ello, y al final todo esto ha desembocado en la presentación, como ha dicho Armando, esta misma mañana, de una moción de censura contra el Partido Socialista, contra el alcalde Fran Martínez. Des d'avui el Partit Socialista passa a l'oposició en l'Ajuntament de Novelda i el que fora alcalde durant el primer any d'esta legislatura deixa la seva vara de comandament. En l'acord de govern entre el Partit Socialista i UPyD consta que no hi haurà canvi en l'alcaldia i qui serà la primera autoritat local els tres pròxims anys és el portaveu de la formació magenta, Armando Esteve. El nou equip de govern municipal de Novelda té majoria amb 11 regidors, 5 del Partit Popular i 6 d'UPyD, dels 21 que composen el ple municipal. I parlem ara d'un campionat molt tradicional i molt curiós que recupera un ofici molt antic a la ciutat d'Elx. I és que Elx ha celebrat un any més el tradicional campionat de pujada a les palmeres, just en les festes d'agost. L'Associació de Palmeders d'Elx, APELX, en col·laboració amb Visitelx i la Regidoria de Festes de l'Ajuntament, organitzen este certamen que té com a objectiu posar en valor l'ofici de palmerer i les tècniques tradicionals de pujada a les palmeres. Es va celebrar el 15 d'agost a les 7 de la vesprada al costat del Palau d'Altamira. El campionat consisteix en pujar en el menor temps possible a l'altura d'una palmera il·licitana, utilitzant les tècniques dels palmerers tradicionals de la ciutat. Obrim ara pàgina esportiva felicitant al Futbol Club Barcelona i el seu entrenador, Luis Enrique, i també a tota la ciutat d'Ontinyent, que està emocionada amb la medalla de plata d'Orlando Ortega, un cubà resident a Ontinyent, i que ha obtingut la medalla de plata a les Olimpiades de Brasil. La ciutat d'Ontinyent es troba emocionada per la medalla de plata obtinguda en els 110 metres tanques per l'atleta Orlando Ortega, que li rendirà homenatge al final de la temporada una vegada complete la seva activitat esportiva. Orlando Ortega va aconseguir la medalla de plata amb un temps de 13,17 per darrere del jamaicà Omar McLeod. El medallista espanyol va néixer a Artemisa, a Cuba, fa 25 anys. Porta més de 3 a Espanya, on entrena en el Club Cava, la qual cosa li ha permès competir en este país després d'haver sigut sext en la distància en representació de Cuba en els Jocs Olímpics de 2012 celebrats a Londres. Este estiu va rebre el passaport espanyol i ho va estrenar amb un rècord nacional. 13,4 segons a Mònaco el 15 de juliol i les setmanes més tard fer-se campió nacional amb 13,9. En 3 més satisfets es troba Vicent Revert, el seu pare d'acollida. Yo también me emociono. La verdad es que han sido 3 años muy duros y eso lo sabe solamente el que lo ha pasado. Y llegar ahí pues ha tenido que luchar, no allí, no como otros, ha tenido que luchar por partida doble o triple. A Ontinyent tots destaquen la seva humilitat, treball i sensatesa que l'ha servit a l'atleta per aconseguir la medalla de plata en els Jocs Olímpics. Ja saben que a partir del 15 d'agost el temps està boig. Alerta groga ara per pujada de temperatures en 5 comunitats autònomes, entre elles la Comunitat Valenciana i concretament la província d'Alacant. L'Agència Estatal de Meteorologia preveu per a este dijous predomini de cels pocs ennuvolats en la Comunitat Valenciana,
Amb nuvositat d'evolució diurna en l'interior de Castelló, no es descarta algun ruixat dispers. Així, les temperatures mínimes seguiran sense canvis i les màximes aniran en lleuger descens en els litorals de València i Alacant, on els termòmetres poden arribar fins als 36 graus a Ontinyent, 34 a Requena, 35 a Orihuela, 34 a Alcoi i 32 a Elx. Quant a les temperatures extremes registrades en les últimes 24 hores en les tres capitals, a Castelló han sigut 23 i 32 graus, a València 23 i 31 graus i a Alacant 22 i 35 graus. Molt bones. La defensa de Pablo Ibar, l'espanyol que espera un nou judici als Estats Units després de l'anul·lació de la seva condena per triple assassinat, ha sigut autoritzada a presentar el dictamen d'un psicòleg que invalida un testimoni que l'incrimina l'acusat. La defensa de Pablo Ibar presentarà el próximo 17 de septiembre el dictamen de un psicólogo que invalida un testimonio que incrimina al acusado. El juez Raj Singhal del Tribunal de Fort Lauderdale al norte de Miami concedió hoy la petición de la defensa de Ibar de celebrar una audiencia probatoria para suprimir el testimonio de Gary Fow, que testificó en el juicio que concluyó con la condena de Ibar a la pena de muerte. Para conseguirlo, acuden a un experto cualificado que intentará demostrar que los procedimientos utilizados por las autoridades podrían haber afectado psicológicamente a Fow durante su declaración. Este testigo aseguró que en 1994, cuando se produjeron los hechos, vio a dos hombres saliendo de la vivienda donde fueron asesinados Casimir Sukarski, dueño de un club nocturno, y dos modelos que estaban con él. Identificó a Ibar como uno de estos dos individuos. Los abogados del español consideran que esta identificación fue errónea. Como explica Joe Nascimento, uno de sus letrados, es producto de un cúmulo de irregularidades por accidente o a propósito que tuvieron lugar durante las ruedas de reconocimiento de la policía. Esto tiene que ver con la psicología de la identificación por parte de testigos. En todo el país, si lee la prensa, casi cada semana hay condenas que se anulan y que estaban basadas en la identificación por parte de testigos oculares. Sabemos que es la evidencia menos fiable. El español está pendiente de un nuevo juicio en Estados Unidos después de la anulación de su condena a muerte por triple asesinato. Su defensa espera conseguir la absolución de Ibar, que siempre ha mantenido su inocencia. El Capitán Trueno, el primer heroi del còmic a escala nacional, va ser l'obra més important de l'escriptor i guionista Víctor Mora, que ha mort als 85 anys d'edat, després de celebrar el 60 aniversari de les aventures de tan peculiar personatge. El creador del Capitán Trueno, Víctor Mora, fallece a los 85 años. El que fue el primer héroe de cómic español se queda huérfano poco después de celebrarse el 60 aniversario de la primera publicación de Las aventuras de Trueno. Varias generaciones de españoles han crecido con las ingeniosas creaciones del escritor y guionista barcelonés. Además de las hazañas del Capitán Trueno, Goliat y Crispín, impulsó también otras series como El Jabato, El Cosaco Verde y El Corsario de Hierro. Mora nació en Barcelona el 6 de junio de 1931. Pasó los primeros años de su vida en Francia y a los 11 regresó a la ciudad condal en la que inició sus trabajos en el mundo del cómic a los 17 años. El padre del Capitán Trueno, que pasó de niño sin escolarizar a escritor gracias a su ansia por la lectura, nos deja, pero como él ha dicho en alguna ocasión, su obra seguirá siendo inmortal. La borsa espanyola cau un 1,56% al tancament per pèrdues a Europa i endeudament. La borsa espanyola va caure el 1,56% per davall de 8.500 punts. Va entrar en terreny negatiu en l'acumulat d'agost. Una nova jornada de pèrdues en tota Europa i després de la confirmació que Espanya es va situar a finals de juny en els màxims històrics d'endeutament. En la pitjor sessió, des del passat 2 d'agost, el principal indicador espanyol, l'IBEX 35, va perdre 134,70 punts, eixe 1,56% fins a 8.487, amb la qual cosa retrocedís nivells de principals de mes
que amplia les pèrdues acumulades fins a 11,8%. La resta de grans places europees també va tancar en números roig. Milà va perdre 1,58%, Frankfurt un 1,30%, París el 0,96% i Londres el 0,50%. El líder del PP, Mariano Rajoy, ha rebut l'aval del seu partit per a iniciar la negociació d'investidura amb Ciudadanos, però ha ajornat la resposta a les seues condicions. Rajoy ya tiene carta blanca para negociar con Ciudadanos. Así lo ha decidido el Comité Ejecutivo Nacional del PP en una reunión en la que no se ha hablado de las condiciones de la formación naranja. De ahí la sorpresa del vicesecretario general de Ciudadanos, José Manuel Villegas, que recuerda que la apertura de las negociaciones pasa sí o sí por aceptarlas. Se abrirá si el señor Rajoy firma el pacto anticorrupción, firma esas 6 medidas que le hemos propuesto y pone una fecha a la investidura. Y si no la pone, pues en tanto no lo haga, pues no se abrirá esa negociación. Rajoy insiste en que lo que corre prisa es la formación de un gobierno y no la fecha del debate de investidura. Por eso, antes de decidirla, quiere hablar con el PSOE. Entonces, lo que procede ahora es que yo pueda tener una conversación con el señor Sánchez para dos cosas. Primero, si realmente lo que quieren es una repetición de las elecciones. Y segundo, me gustaría hablar con él sobre cuál es su criterio sobre la fecha en que debe celebrarse el debate de investidura. Sánchez se ha mostrado dispuesto a reunirse, pero ya ha adelantado que no se moverá del no a Rajoy. Y ya le digo al señor Rajoy que el Partido Socialista no se va a abstener ante la corrupción, la desigualdad, el desempleo y la precariedad a la que ha traído el señor Rajoy y el Partido Popular España durante estos últimos 4 años y medio. Y ha exigido a Rajoy que esta semana fije fecha para la investidura. De lo contrario, su grupo registrará una propuesta en el Congreso para instar a la presidenta de la Cámara a que acuerde con el candidato del PP el día y la hora. El secretari general del PSOE, Pedro Sánchez, ha acusat a Mariano Rajoy de ser el causant del bloqueig de la democràcia i de les institucions degut a la seva indefinició sobre la data d'investidura. I per això s'ha reafirmat en el no del seu partit. Y ya le digo al señor Rajoy que el Partido Socialista no se va a abstener ante la corrupción, la desigualdad, el desempleo y la precariedad a la que ha traído el señor Rajoy y el Partido Popular España durante estos últimos 4 años y medio. Es una posición colegiada, democráticamente aceptada, debatida por el órgano máximo del Partido Socialista, que es el Comité Federal, y me atrevería a decir, además, compartida por una amplia mayoría de votantes del Partido Socialista y también votantes progresistas, votantes de izquierdas. Y es no apoyar aquello que queremos cambiar, que es al señor Rajoy y a sus políticas. Votaremos en contra por dos cuestiones, por dos razones. La primera, por una convicción ideológica que hace que el Partido Socialista sea la materialización de ese proyecto socialdemócrata que supone una enmienda a la totalidad a las políticas del Partido Popular que durante estos últimos 4 años hemos venido sufriendo la clase media y trabajadora de nuestro país. Y la segunda razón, por una cuestión ética. Me presenté a las elecciones del 26 de junio diciendo lo mismo que dije el 20 de diciembre. En España solamente puede haber una regeneración democrática si el señor Rajoy deja de ser presidente del Gobierno y el Partido Popular asume sus responsabilidades vinculadas con la corrupción política que ha atenazado a ese partido durante estos últimos 20 años y se regenera y renueva su liderazgo. 2 meses después de las elecciones y 20 días después de la aceptación de la encomienda del jefe del Estado por parte del señor Rajoy, hemos visto una rueda de prensa, a mi juicio, impropia de un candidato a la presidencia del Gobierno. Obrim pàgina esportiva amb les declaracions de Luis Enrique, que s'ha mostrat satisfet després del triomf del seu equip en la Supercopa d'Espanya contra el Sevilla. El tècnic diu que el seu equip ha fet mèrit de forma contundent per a emportar-se el títol. Su equipo se ha llevado el título de la Supercopa frente al Sevilla y Luis Enrique se ha mostrado contento y satisfecho. Por lo que he visto en el terreno de juego. El Barcelona venció por 3-0 en un partido en el que el turco Arda Turán jugó un papel protagónico al marcar 2 tantos.
En la rueda de prensa, el entrenador azulgrana no dejó escapar la polémica al referirse a un torneo que dijo considera sin sentido. Una Supercopa que tampoco entiendo muy bien por qué se realiza cuando hay un ganador de Liga y de Copa. Para mí no tiene ningún sentido jugar una Supercopa. Lo digo ahora que la hemos ganado. Hemos ganado la Liga el año pasado y la Copa. Repito, evidentemente hay business y intereses en que se juegue este partido, pero para mí no tiene ningún sentido. Finalmente tuvo palabras de elogio para Lionel Messi, a quien considera la representación de la esencia del fútbol. Leo Messi es el fútbol en esencia y da igual donde pudiera jugar. Y no creo que la edad le vaya a perjudicar porque es lo suficientemente inteligente como para que el día que le falte cualquier condición física suplirla con su inteligencia futbolística. Ahora el equipo blaugrana se prepara para jugar contra el Betis este sábado. La 10 vegades campiona del món de kitesurf, Gisela Pulido, ha completat el seu desafiament de recórrer totes les Illes Canàries. Había sido la etapa sin duda la más difícil de todas porque llevaba el cansancio acumulado de todas las travesías y ya las piernas las notaba mucho más pesadas, las articulaciones, los tobillos, las rodillas, los tibiales sobre todo supercargados. Y era una etapa súper larga de 78 kilómetros, un rumbo malísimo para el kite porque iba todo el tiempo a favor del viento, tenía que generar mucha energía con la cometa todo el tiempo moviéndola y era tanto físico como para los brazos como para mi cuerpo y ya llegaba muy, muy cansada de todas las otras travesías, pero bueno, el desafío cumplido y eso es lo importante y que hubiese sido imposible sin el pedazo de equipo que tengo en el barco, ¿no? Y la tranquilidad que me dan de que están ellos ahí, así que súper contenta. Tanquem l'edició nacional amb el grup britànic Status Quo, un mite del rock amb més de mig segle d'energia pura sobre l'escenari. Ha sigut l'encarregat de clausurar l'edició d'enguany del Festival Cap Roig, reafirmant com unes de les cites musicals de referència de l'estiu a Europa. El Festival de Cap Roig llega a su fin por todo lo alto con la actuación de Status Quo. El grupo legendario de rock, con más de 40 álbumes a sus espaldas, dejará este verano sus míticas giras para centrarse en los acústicos. The gigs lately have been very, very good, so you start to think, oh, maybe, but I'm 67, and when I was 30, I thought that was too old, then when I was 40. But we had to draw a line under it somewhere, Rick's health, my knees don't work, all sorts of things. And because we did the acoustic the other year, last year, or whenever it was, there was something refreshing and new and it's something we might like to do. I did think I was going to go home and sit in the garden and just stay there, but then the acoustic. He's smiling. This is good. Y es que desde los años 60 que los ingleses recorren el mundo con su música que ha hecho historia. Whatever You Want, In The Army Now o Caroline, mundialmente conocidas, han sonado en el escenario. Este es el broche de oro de un festival de Cap Roig de récords, con más del 95% de las entradas vendidas. El director del festival, Julie Gieu, se muestra muy satisfecho con los resultados de la edición. No es una fórmula, es un cúmulo de circunstancias que todas ellas sumadas hace que el Festival de Cap Roig sea único. El espacio, el entorno, los artistas evidentemente y luego el cartel, o sea, el poder jugar con estos top artistas internacionales, con los artistas top españoles, con los artistas top catalanes. Recuperem el puls de la informació de la Comunitat Valenciana per a tancar esta segona edició de l'informatiu Notícies 12. El compositor i pianista britànic Michael Nyman ha participat en el concert solidari La Festa de la Música, celebrat en l'Auditori de la Diputació Provincial d'Alacant per a recaptar fons
per a l'Associació de Pares i Mares de Xiquets amb Càncer de la Comunitat Valenciana, Aspanion. Així tanquem esta segona edició de l'informatiu amb Michael Nyman, és un pianista, musicòleg, crític musical i compositor britànic pertanyent al gènere minimalista, conegut sobretot per les obres escrites durant la seva llarga col·laboració amb el cineasta britànic Peter Greenaway i també pel seu àlbum de la banda sonora original de la pel·lícula El Piano de 1993. Els deixem amb la magistral interpretació de la melodia més coneguda d'esta banda sonora. Fins demà, que tinguin un bon dia.